Quina és la causa de la crisi al sector del doblatge? Home, és evident que la causa principal és la crisi econòmica, no? El que passa que el sector del doblatge és un sector que ha estat tocat d'entrada, no? En les èpoques bones, en les èpoques en què hi havia molta feina, que no hi havia crisi, es van començar a fer pràctiques no massa correctes ni ètiques, no? I en aquells moments hi havia una lluita per aconseguir la feina. Aquesta lluita, els estudis de doblatge la tenien entre si, no? I aleshores cadascú anava rebaixant preus, això en èpoques bones, i rebaixaven preus per aconseguir més feina. Això va anar comportant una sèrie de problemes, com per exemple algú havia de pagar aquestes rebaixades de preu, no? I qui les pagaven? Doncs els actors. El conveni col·lectiu que hem tingut durant anys i que ha costat molts anys aconseguir-lo i moltes lluites, doncs va començar a fer aigües, es van començar a rebaixar preus i ja quan no es va poder fer per conveni doncs la gent anava per sota les estores i tot això va provocar una crisi en el sector que amb la crisi actual econòmica doncs, ha sigut nefast i ara és un món on no hi ha res regulat, sí que està regulat però com si no ho estés i la situació és lamentable i aleshores fins i tot la professió s'ha desplaçat, la gent que hi havia doncs, es va com dividir i uns quants s'han quedat a casa i la resta van treballant. És una situació molt caòtica. Quina importància té el doblatge per a tu? Penso que és una importància vital. A mi ara si em preguntes si em sembla que hem de veure les pel·lícules en versió original, doncs jo diria que sí, que hem de veure les pel·lícules en versió original i que qui pugui veure-les, meravellós. Que ha d'existir el doblatge? Doncs penso que sí, que hi ha una sèrie de gent que no veurien les pel·lícules, sinó, no? Jo particularment, doncs, si puc veure una versió original, doncs millor. Ara no m'agrada llegir subtítols i per tant, com que no domino gaires idiomes, doncs em costa molt. Hi ha un cinema que m'agrada molt, que és el cinema d'autor, m'agrada molt el cinema europeu dels països del nord o del centre Europa i no els entenc. Per tant, els subtítols em fan perdre moltes coses i el doblatge, doncs, bueno, és un vehicle, no?, per poder llegir una cosa, igual que les traduccions literàries. Ara entenc que no sigui una cosa agradable per tothom, però penso que ha d'haver-hi l'opció i per tant qui vulgui veure la pel·lícula doblada que la vegi i que no la vulgui veure doncs que vegi la versió original. Ara bé, com a actriu m'apassiona fer doblatge perquè tinc la possibilitat de fer coses que no puc fer en teatre o en cinema. No tinc tantes oportunitats com tindria en doblatge, o que tenia en doblatge a l'hora de treballar, no? Com a actriu m'apassiona i com a espectador, doncs, que cadascú triï la seva opció. En quin idioma t'agrada més doblar? Jo soc catalana i per tant el meu idioma, la meva llengua és el català, però sí que és veritat que em sento absolutament bilingüe, no tinc cap problema per canviar l'idioma. Tant de bo puc fer el mateix en l'anglès que no ho puc fer-ho, però home, jo treballo molt a gust en català perquè és la llengua que jo parlo habitualment, però la veritat és que per mi el castellà és un idioma molt proper i no tinc cap problema per parlar-lo. Quina és la teva situació actual com a dobladora? Com a dobladora, diguem-ne, com a la part d'actriu doblatge inexistent, com aquell que diu, estic fent 4 coses mal comptades. Jo treballava molt també en el tema de la direcció de doblatge, he dirigit moltes coses, en aquest moment no dirigeixo tampoc, i sóc dels actors desplaçats que aquesta crisi, més la crisi pròpia del sector, que hem provocat nosaltres mateixos, doncs ens ha desplaçat a uns quants i ara doncs trobes la gent i et diuen se't sent molt per televisió, doncs són repeticions perquè pràcticament no faig res, vull dir, jo al acabar d'any he fet 6-7 convocatòries de doblatge, que és un mínim, i que no he vist el doblatge fa molts anys ja. Com preveus el teu futur? Doncs el futur és negre, però què hi farem? Jo quan vaig decidir fer aquesta feina, que la vaig decidir molt petita, perquè com aquell que diu vaig néixer en un escenari, doncs sabia que no seria una feina tranquil·la i segura. Doncs treballant molt d'esforç, de feina la que et puguin donar i tirant endavant i preparant-me, estudiant i fent tot el que em vingui amb moltes ganes i ja està. I el del sector del doblatge? El veig també caòtic. Penso que està destruït i que s'ha de tornar a construir i això costarà uns anys que potser no arribaré ni a veure-ho. No sé si
si la meva reinserció o la meva normalitat en aquest món tornarà a ser factible o no. Tant de bo. Hi ha algun doblatge que recordis més? No tinc especial predilecció per cap. Hi ha pel·lícules que si ara en parléssim t'agafa una mica de pessigolleig a l'estómac per coses que han passat durant la pel·lícula, per companys que has compartit faristol, per gent que s'han anat i ja no hi són, però a mi la veritat és que abans ho he dit, a mi m'apassiona la interpretació i per tant m'apassiona el món aquest del doblatge, no? I hi ha moltes pel·lícules, no puc dir-ne una que, si ara em diguessis aquesta pel·lícula què tal, et donaria un adjectiu, no? Però hi ha moltes que em fan pessigolles a l'estómac, no tinc cap doblatge predilecte. Com valores el fet que els dobladors no siguin tan reconeguts? Senzillament no ho valoro. Jo també penso que realment la feina de doblatge és una feina auxiliar, com si diguéssim, no? La feina està feta i nosaltres el que fem és ajudar que sigui comprensible per la gent del país amb l'idioma que treballes, no? A mi m'és igual no sortien els títols de crèdit, la veritat. Sí que és veritat que en cinema gairebé ara van sortint els títols i van sortint els teus noms. A mi m'és indiferent, com si jo no sortís en els títols de crèdit de televisió. A molts teatres els actors no figurem fins al programa de mà, no? Figuren els cartells amb direcció, amb el teatre. A mi això m'és igual, el meu ego continua igual. En tot cas, qui t'ha de valorar és el públic i el públic et valora. A vegades no saben qui ets, però vas pel carrer i et diuen «Ostres, la seva veu em sona!» I sembla mentida, però hi ha gent que et reconeix per això, no? I al·lucines perquè dius «Però com és possible que aquesta persona se'n recordi que jo feia això?» Doncs aquest, per mi, és molt més maco, això em dona molta més alegria que no pas sortir en un títol de crèdit. Hi ha cap frase que hagis doblat que recordis més que altres? Torna-la a tocar, Sam. Tócala, Sam. Toca. El tiempo pasará. Se me ha olvidado esa canción. No recuerdo la melodía. Te la recordaré. Quins requisits ha de reunir un bon doblador? Bé, per mi la paraula doblador sempre he trobat que era una paraula lletja, no? Jo trobo que som actors i com a actors fem teatre, fem cinema, fem tele i fem doblatge. Per tant, per mi el llenguatge adequat seria actriu de doblatge, no? Els requisits, doncs, tenir una preparació d'actor i la preparació d'actor és una carrera com altres, no? Sí que és veritat que hi ha gent que no fa la carrera perquè intuïtivament són molt bons, però en principi la preparació és aquesta. I no solament això, sinó que penso que el doblatge requereix tot això, o sigui, totes les tècniques de l'actor o actriu, però a més amb un ritme vertiginós. Això és bo per unes coses, és bo perquè quan fas doblatge aprens a tenir uns processos molt més ràpids i també agafes uns vicis, no? Vull dir, hem de saber compensar una cosa amb l'altra. Primordial, tenir una preparació d'actor o d'actriu. Fue un 10 de febrero de 2005 y me atendió el doctor Vilches. Luego volví el 28 de septiembre de 2007, el doctor Bermúdez. ¿Me conoce usted? Él me detectó una arritmia pasajera por culpa de una crisis de ansiedad. Bueno, luego el 30 de septiembre descubrieron que no era tan pasajera. Fue el doctor Román quien me hizo el ecocardio y me detectó por primera vez la fibrilación auricular. Antes de que el demandado me ofreciera sus servicios sexuales, condeno a Amador Rivas a pagar una pensión de 750 euros mensuales con carácter retroactivo a la fecha del divorcio en concepto de manutención de sus hijos. ¡Protesto! Proteste usted cuanto le dé la gana, pero en su casa. Se levanta la sesión. Gracias, letrado. Sé perfectamente para lo que estamos aquí. Toma. Oiga usted, señor Rivas. Sí. Si tiene dudas, hágase una prueba de ADN y presente otra demanda. Aquí hemos terminado. Alguna vegada ha desaparegut sense dir-me on va. Últimament parla cada cop més sovint de tu. No se't treu del cap. Ja es veia venir que un dia d'aquests es tornaria a presentar ben del pla. Is the taste that your lips allow. My mind, my mind. Oh, give me love. My mind, my mind. Oh, give me love. My mind, my mind.